35è trofeu de la Generalitat de BMX feia parada a Barcelona amb la disputa de la segona prova del campionat d'aquesta espectacular disciplina esportiva. El que es van trobar els riders, un traçat immillorable i unes condicions excel·lents. Aquest traçat és un traçat totalment diferent del que tenim a nivell català o a nivell estatal i és un traçat molt semblant al nivell europeu, tot i que estem englobats en un pla petit, diguéssim. És una primera recta molt ràpida amb una sortida de mides europees que és sobredimensionada a 5 metres d'alçada. Primera recta molt ràpida, segona recta molt ràpida i a partir de tercera i quarta recta són molt, molt, molt tècniques, que és perquè els cos, els corredors treballin molt amunt de la bicicleta i és mica semblant al que tenim a Europa. En el BMX, nois i noies comencen cada vegada a competir més plegats, sense distinció de gènere. Una situació que canvia en arribar a les categories superiors, però tots tenen clar que és una situació que volen canviar. La nostra idea és sempre que fins a l'edat d'uns 12 anys, més o menys, el desenvolupament dels nois i les noies és molt semblant i treballem sempre amb nois i noies juntes. Després sí que és veritat que a partir dels 13 doncs el desenvolupament hormonal de noies i nois es separa una miqueta. Quan tu ets petit realment et deixen córrer nois i noies juntes, però arriba una certa edat on t'obliguen a separar-te i a mi és una cosa que no m'agrada, ja que jo, per exemple, corrent amb els nois agafo molta més motivació perquè ells tenen més facilitat a l'hora d'agafar més força, més nivell, més rapidesa, així que és una cosa que m'impulsa a mi a tenir més ganes de competir, agafar més força, més nivell i que finalment puguem tenir tots al mateix nivell i que no hi hagi una desigualtat en aquest àmbit. Jo opino exactament el mateix. Jo moltes vegades he estat corrent amb nois i també em sento com més motivada i amb més ganes de millorar. No, la veritat és que de noies ens poden guanyar qualsevol. Qualsevol noia pot estar a un nivell de noi increïble. Hi ha noies de campiones olímpiques, campiones mundials, que arriben aquí i nosaltres volem competir contra elles, és tot el contrari. Les noies no volen competir amb nosaltres, però nosaltres amb elles perquè tenen un nivell molt gran. I la veritat és que mola molt córrer diferents persones, nois i noies, barrejant-nos una mica, és molt divertit. Per exemple, nosaltres aquí a Catalunya, com som poca gent, sí que ens deixen més clar nois, tant nois com noies, però quan vas a un campionat d'Espanya, alguna prova internacional, a l'hora de voler-te apuntar amb els nois, et tiren enrere i et diuen no, aquí hi ha d'haver una separació entre nois i noies ja que no podem córrer junts. I això és una cosa que a mi em xoca i penso, com és possible que són persones, saps? Vull dir, sí, potser als nois li és més fàcil agafar rapidesa i tal, però les noies arribarà a un punt en què si ens deixen estar junts, se'n fa més divertit. O sigui, a mi al final se'n fa més divertit. I no sé, és una cosa que m'agradaria que es pogués impulsar i portar endavant i que a tot arreu et deixessin mesclar tant nois com noies i poguéssim córrer tots junts.